la Universitat Politècnica de Catalunya ha decidit finalment vendre la seu de la Facultat de Nàutica i traslladar els estudis a un altre edifici de la ciutat. La universitat ha dit que el trasllat es fa per motius econòmics i que no serà fins a l'any vinent. El que no ha concretat és el preu ni el comprador de l'edifici. En les pròximes setmanes es farà l'anunci del nou emplaçament de la Facultat de Nàutica.